Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. El resum d'aquest mes podria ser el resum d'un no ple, perquè ens va sobtar molt que en la part resolutiva, jo crec que és la primera vegada que passa, no va haver-hi cap punt a tractar. Això pot suposar una mica de manca d'intensitat en el que és l'acció del govern, seria la nostra opinió. El ple es va transformar en una sèrie de mocions que nosaltres i tots els grups van aprovar per majoria, on es donava suport al col·lectiu dels treballadors de Correus, també a la manca de sensibilitat per part del Departament d'Educació de la Generalitat per la formació professional, o també la preocupació que tenim després de tot el que ha passat a Afganistan, especialment en el col·lectiu de dones i nenes. També vam aprofitar per traslladar algunes preguntes, algunes inquietuds, com pot ser l'estat actual dels plans d'ocupació, de treball, també en el que és el cas del que està sent en concret les actuacions que s'han portat a terme als diferents centres educatius, aprofitant l'estiu. També vam aprofitar per interessar-se per la problemàtica que hi ha en els estacionaments de vehicles al carrer Francesc Macià, al barri del Torrent de Llops, o també ens vam interessar i molt per la subvenció que ha donat el govern espanyol de cara al que és el pacte contra la violència de gènere. Per tant, un ple buit de contingut, però que ens va servir, com deia, per intensar-se per alguns temes que en l'actualitat preocupen a la ciutadania de Martorell.